Estàs al Radical Lliure, un espai on parlarem de ciència en general i química en particular, de manera propera, divertida i en català. I parlo en plural perquè al Radical Lliure som un equipàs de persones dedicades a la divulgació de la ciència, que t'aproparem la química més recreativa de manera entenedora i divertida. Hola, sóc l'Helena González, doctora en biomedicina i guionista del Radical Lliure. Així que si escoltes algú en aquest canal que t'agrada, probablement ho he escrit jo. I si escoltes algú que no t'agrada, és cosa de l'Oriol, que a vegades... Web! Jo soc l'Adrià Garcia, també conegut a TikTok i a Instagram com el Físico Barbudo, i controlo la producció del Radical Lliure, així que si veus algun efecte que t'agrada, ha estat cosa meva. I jo sóc l'Oriol Marimón, doctor en Química Orgànica per la Universitat de Barcelona. Entre tots tres t'ho farem passar genial amb la química més interessant explicada en català. Per tant, subscriu-te, rebenta la campaneta per no perdre't res i que la ciència ens acompanyi.